un any més a Sant Boi. Moltíssimes gràcies a la Maria, que ens convida cada any. Trobem ja cares conegudes, han vingut amics. Això que parlo ara, dues vegades. Però aquesta vegada és una ocasió diferent perquè m'acompanya a la Maria Salant, Santboienca de prop. Sí, jo no hi he vingut ni una vegada, vaig néixer aquí. Va néixer aquí, o sigui, ella de tota la vida, sempre hem superat tot, eh? Les dones de Boienca són extraordinàries i ella més, perquè és una metal·lúrgica en un món dominat per homes, és professora de la Politècnica, doctora. Però si algú li fa mal, com us puc menjar? I l'objectiu d'avui és, aprofitant aquesta meravellosa nit d'estiu, aquesta nit dels museus, parlar una mica dels metalls, de la metal·lúrgia, i sobretot descobrir coses al voltant d'això i veure-ho també d'una manera pràctica amb unes imatges precioses que ens acostumen a proporcionar els minerals, els metalls. Per què? Perquè els metalls són sexis. Els metalls són sexis. Són molt sexis. Però molt. Això, tu i jo què tenim? Ah, no ho sé. Ja la teva dona. Bueno, que no es coneix. Sí, jo ho sé. El Marc amb la seva dona va tenir, com dius això? Deixa't fer la corretja, la meva dona és química, també hi ha el nostre nen, el grup aquí, la meva dona i jo ens vam conèixer muntant una exposició de química i ella era la becària i vam tenir química i això a mi em va encantar naturalment i vam tenir tanta química que després vam tenir física, que va ser la part que més em va agradar. I vam tenir tanta física que al final vam tenir biologia, que és un nano de 12 anys, com el que aquí, i es diu Arnau Badagosta. Però amb tu també tenim química, en aquest cas metal·lúrgica. Sí, tenim metal·lúrgia. Tenim metal·lúrgia. Molt sexy. Avui farem metal·lúrgia del coure. La Núria ens explicarà sobretot coses que ella coneix més bé que jo, perquè ella, diguem, té la formació correcta per aquestes coses, i jo intentaré mostrar-vos la vessant pràctica i la vessant experimental. L'objectiu del dia és començar amb aquesta pedra verda que tinc aquí, que no veiem massa bé, però que és una pedra verda anomenada malaquita, és un mineral, es fa servir per joieria, per... Aquí tens jo. Per lapidaris. No sé si arribarà aquesta al sol, però... A veure si es combina amb aquest... Si la posem per aquí, aproximadament. I l'objectiu és fer una mena com d'alquímia que consistirà en agafar aquesta pedra verda i convertir-la en una cosa radicalment diferent, que és un dels metalls que més ens obsessiona als humans d'avui en dia, que és el coure. Mentre tu ensenyes el coure, jo em dedico a carregar-me la màquina. Agafo bé. Sí. El coure és un dels pocs metalls que en diem nobles. Metalls, a la taula periòdica, que és una mena de graella que es va inventar un senyor que es deia Mendeleev, tenim una gran majoria de metalls, la gran majoria d'elements que hi ha en el món són metalls, però aquests metalls es troben a la naturalesa en forma de mineral, en forma de terra. Llavors, l'home, i per dir forma, ho dic en sentit genèric, en aquest cas és el mar, l'home el que fa és processar aquest mineral, aquesta terra, fer un procés químic que se'n diu reducció i convertir la terra en un metall. De tots aquests metalls de la taula periòdica, penso que n'hi ha com uns 70 o 80, potser 90, només 5 els podríem trobar a la naturalesa en estat metàl·lic. Aquests 5 s'anomenen metalls nobles. I no són metalls nobles perquè tinguin un tipus de compte o de baró, sinó que són nobles perquè són prou estables com per existir químicament en estat metàl·lic. En són l'or, la plata, el platí, el mercuri, que he portat una petita ampolla per si després algú té curiositat veure-la de prop, el mercuri, i el coure. Llavors el coure és un dels 5 metalls nobles. El coure a la naturalesa el trobaríem en forma d'aquesta meravellosa pepita que tenia aquí, és el que en diuen coure nadiu. I no és coure nadiu perquè porti plomes i fa no. Coure nadiu perquè es troba així a la naturalesa. I quan l'home, aquest home, el processa i el converteix en un metall, en un lingot, tenim peces meravelloses com aquest lingot de coure. I el coure és un metall que pesa molt. Jove, què m'ajudaria vostè? Si us plau, vingui. Pot comprovar especialment el món dels metalls. Això pesa? Què li sembla? Pesa? Oi que sí? Vostè diria que això pesa? Si ho comparem amb aquest altre, quin pesa més? Aquest. Aquest és el que duien coure. Pot dir-li a la gent que aquest pesa molt més?
No el conec de res, no està comprat. Moltíssimes gràcies, Joan. Com segui que... De fet, l'altra posta metàl·lica que li hem deixat tocar era aquí, de l'alumini, que és com una tercera part. Sí. Densitat del coure. No sé, 8,9, ostres, suspendido. És a dir, un litro, el que seria un bric de litro de llet, que seria gairebé 9 quilos, segons que és un dent de llet. Densitat de l'alumini, 2,7, una tercera part. Ja tinc el mineral polvoritzat, eh? L'he posat dintre el gasol. El tenim a punt, diguem, per fer la reacció. Polvoritzar és una cosa fonamental, és una llàstima que haguem d'agafar minerals que anem de treure a les mines i contínuament triturar-los. Alguns d'ells són mostres bellíssimes, però de fet té un objectiu i és que aquí ara nosaltres intentarem fer-hi la reducció que deia abans la Núria, convertir-ho a estat metàl·lic i que estigui polvoritzat. Tu abans m'has posat un exemple boníssim de per què cal polvoritzar els materials. Sí. Normalment, quan s'ha de fer una reducció, el mineral es posa al forn, es torra i s'elimina tota la part d'humitats, bituminosos, tot allò que no ens serveix. I es tritura i es fa pols, i aquesta pols compactada, els pèl·lets, i ell el que ha fet és posar el mineral polvoritzat. Per què? Doncs perquè la reacció que es farà, qualsevol reacció química, sempre és superficial. Si tu et tritures, tens molta més superfície. L'exemple que li he posat és si volguéssim fregir carn picada. Si volguéssim fregir carn picada i agafem una pilota de carn picada i la posem a la paella i donem voltes, només fregirem la part de fora. Però si repartim la carn picada a la paella, es fregirà tota, no? Doncs ell el que ha fet és repartir la carn picada, triturar el mineral i així tenim molta superfície que pugui reaccionar amb l'escorificant que li hem posat, que assoleixi la temperatura, i a partir d'aquí ho reduirà i passarem de mineral a un meravellós metall. Si tot va bé, los dioses i los altres no són favorables, si home, si no fallarà. No fallarà. No fallarà. La química és una ciència bastant exacta. Bastant. Jo ara estic posant aquí molt de carbó, de fet he posat el gresol dintre del forn, l'envoltem amb tant carbó com en aquest moment pot admetre, després n'hi haurem d'afegir bastant més. I tots vosaltres sabeu també que perquè hi hagi una bona combustió, el que és molt important és no només que hi hagi combustible, sinó que també hi hagi aire, oxigen, que en aquest cas comburent. Jo vull destacar una cosa, i és que la primera és que el combustible l'hem de comprar sempre. I val una pasta. En aquest cas fem servir carbó vegetal, que ja ha sigut el gran combustible de la metal·lúrgia de tota la vida. Avui en dia el carbó vegetal s'utilitza encara, però sobretot es fa servir el carbó mineral, el carbó de coc, i al costat de totes les plantes metal·lúrgiques hi ha uns forns que agafen el carbó tal com surt de la mina, l'escalfen, evapora una part d'un seguit de coses, i queda un combustible metal·lúrgic d'altíssima energia, que és el que es fa servir, fa molta pudor també, el coc, fa fum, etc., el carbó vegetal. Aquest és carbó d'alzina. I un dels avantatges que té el carbó vegetal és que si procedeix d'un bosc ben gestionat, d'entrada té unes emissions de CO2 zero, perquè tot i que d'aquí sortirà una enorme quantitat de CO2, un munt de quilos, de fet, com que un bosc gestionat creix més de pressa que un bosc no gestionat, podrà captar aquest CO2, fixar-lo i tornar-lo a convertir en matèria vegetal. I la segona és l'oxigen, que encara no ens el cobren, tot i que és possible que el ministre d'Energia alguna cosa tinc a dir, que aviat ens posin un comptador de consum d'oxigen al damunt. No les matarem. Obro gas, a poc a poc es aniran encenent. Fixeu-vos que ara això ja està cremat, se sent una mica de soroll. El motor que porta aquest forn té una potència de 60 watts aproximadament, com una bombeta, però està treballant a una petita part d'aquesta potència, molt poc. També perquè en aquest forn, primer l'aire abans d'entrar dintre s'escalfa una mica i tot això fa que l'eficiència sigui més gran. En aquest moment, com que hi ha molt carbó que encara no s'ha encès del tot, i l'aire encara no està prou calent, tenim una combustió incompleta. I el que està sortint de la boca del forn en aquest moment no és el CO2 que tant ens preocupa, sinó una cosa encara bastant pitjor, que és el monòxid de carboni, que és un gas molt tòxic. El CO2, diguem... No marxaran, si els encara s'estan esperant pel final. Però jo s'aviso perquè ara d'aquí un moment, i sense que tu i jo ens espantem, de la boca sortirà una flama. I és perquè en aquest moment està sortint el monòxid, està sortint a prou temperatura, cada vegada serà més gran, i per tant arribarà un moment en què aquest monòxid també començarà a cremar i farà una flama secundària, també d'un color molt maco normalment. És un fenomen sobtat, fa plof,
i s'encén. Jo estic esperant una mica i a més m'he sucarrimat bastant. I aleshores, a partir del moment en què surti aquesta flama, que ja serà la de la combustió completa, la temperatura interior anirà augmentant lentament. La potència del forn no la sabem. De fet, depèn de la quantitat d'aire que hi posem i de la quantitat de combustible, però jo he fet una mica de càlculs i quan això funciona a ple rendiment, aquesta màquina tan petitona dona com uns 10 cavalls de potència. 10 cavalls de potència, que és el que té la barbacoa de casa. Si agafem la barbacoa, allò que no se t'encén, i agafes el secador de cabell, jo no en necessito, agafo de la meva dona química, i aleshores li dones canya a la barbacoa, allò també dona aproximadament uns 10 o uns 12 cavalls. Per què li estàs donant uns components? Li estàs donant... Però el fascinant de la cosa és que són 10 cavalls tèrmics que seria comparable, per exemple, a la potència que té un ciclomotor i que pot transportar una persona sense problemes. I aquí el tenim només amb carbó i un ventilador. A mi que no fascina, eh? Això s'ha començat... No, esperar un moment més. Mentre això es va encenent, ja ho veureu, vull dir que no ens n'escaparem. Jo us volia ensenyar el gresol, que no se l'hem deixat. Aquí. Aquesta, això que veieu aquí, és el vas, aquest està buit ara, on he posat el mineral polvoritzat, que ho veus, la malaquita polvoritzada, i aquest vas, d'alguna manera, és el paradigma de l'alquímia i de la química metal·lúrgica, perquè dic que les gresols no són les... Per exemple, d'on se prepara un buen acero? En un alt horn? En un crisol? Molt bé! Aquesta és la flama de la combustió completa. Aquí ho té la flama. Oh, mira, aquí surt de color verd, atenció. Heu vist que hi ha hagut un moment en què sortia verda? Però això és per un efecte de les sals de coure. Exacte. Les sals de coure tenen un color verdós. Sí. Entre blau i verdós. És la signatura química. Ah, exactament. De fet, cada metall té un color. Tu això ho saps, perquè tu fas a la llum dels metalls, un espectacle que fas, que en realitat cada metall té el groc del sodi, el groc del calci... Quan tirem una mica de sal de cuina en els focs de la cuina, veiem aquell color groc. De fet, el que veiem és la signatura química del sodi. La mitèrica. D'aquí quatre dies tothom anirà a veure els castells d'artifici i per tant veurem aquelles flames vermelles que són de l'estronci, les verdes que són del coure del bari, el groc del sodi, el blanc de l'alumini que també crema. Ara hem d'esperar. Aquí tenim tots els ingredients preparats perquè hi hagi la reacció química, és a dir, hem posat el mineral, el reductor, que en aquest cas era carbó vegetal també, el combustible, l'oxigen, etc. I per tant l'experiment ha començat, però en aquest moment ens falta una de les coses fonamentals per fer experiments científics, que és la paciència. Sí. Parlàvem del gresol. Tornem a parlar. Sí, tornem. Que és el gran taller de color verd. L'he vist? Sí. L'he vist? Està bé. Mirar més, eh? Mirar més. Després quan... Deies que era el gran paradigma. Explica-ho. Crisoles, grandes. Grandes crisoles. Per a fer una cosa que he convertit en més membre. A veure, els gresols del que són els recipients per fabricar qualsevol tipus de metall. La temperatura que s'assoleix per fer qualsevol reducció és sempre molt més alta que la temperatura de fusió, perquè el metall s'agrega de contingut i líquid. Per tant, diuen, ah, és que el ferro fon a 1534. Sí, però quan està dintre del gresol estarà a 1700, 1800, 1900. Llavors, el fet que podem fer un metall és aconseguir un ceràmic que aguanti aquella temperatura durant prou temps i amb resistència. Perquè normalment els materials, quan s'escalfen, s'escoven. Llavors, en aquest cas, aquest gresol és terrafit. I aquest gresol aguanta temperatures fins aquí no l'has posat. El platí, 1740. Doncs hi fa una platí sense... Llavors, parlen de 1.200 graus tranquil·líssimament. És la gran limitació, és la gran limitació. Llavors, un gresol és sempre la part, la joia... Aquí no tinc abans que podria fer uns gresols. De sobre, però vas que quedarà molt cremats. Els carbonitzarem. Molt bé. Llavors, els gresols són materials ceràmics, i els ceràmics tenen la bondat aquesta de guanyar temperatures altíssimes. Però, com a contrapartida, no és perfecte, són terriblement fràgils. Són terriblement fàcils. Molt bé, llavors el que deien dels alts forns. Els alts forns eren els equips amb els que es feia la cera. Ara aquí, a la península, penso que hi ha un més abril, que és un petitonet. I el volum del gresol és el que determina la capacitat de processar d'aquell alt forn. I el refractari, la part ceràmica del mas que ho conté,
i moltes vegades contenia els additius que després li donaven qualitat a la seu. Llavors el convertidor, que diu ell, és com un segon forner on s'abocava a la ràbia, que és el que sortia de l'alforn, no era acer tal qual, era a ràbia, i aquella ràbia s'havia de purificar en un segon forn que era el BCB, el Marquesines o altra cosa. El BCB era més habitual. Tot això ara queda com a arquitectura. Ara la gran majoria de ceres fa partir de Ferralla, fonem Ferralla, tenim Ferralla per tu. Molt a prop d'aquí hi ha la gran fundació de Ferralla catalana. Ha estat el Llobregat, no? Abans d'arribar per aquí. Ah, sí, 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 aquí és Castellbisbal. Castellbisbal. Sí, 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 és una empresa. Es diu Celsa. Celsa. Que em van comentar que aquella empresa que hi ha, que segur que si passeu per l'autopista al costat, Cèbulo Blau, es veu fa diversos quilòmetres de llargada, que aquella empresa es menja una cinquena part de l'electricitat catalana. Sí, sí, sí. És a dir, som 7 milions i escaig de gent que vivim a Catalunya, doncs aquella única empresa es menja una cinquena part de tota l'electricitat que consumim al conjunt del territori català. I em sembla que els forns que hi ha a Berinya es mengen, que funcionen amb carbó, es mengen el 4% de l'electricitat espanyola i produeixen el 4% del producte interior brut. I per cada forn estàs almenys 3 o 4 mil persones per fer-lo funcionar, que evidentment és un factor d'escala respecte a això i tant per a l'escala. Però nosaltres ho fem amb la sobrevida que s'ho agrada. Això no és un cresol. Això és el contingut del cresol, és la forma del cresol. Això seria el que trauríem després d'un cresol, és una peça de coure. Alguna vegada haureu sentit l'expressió batir el coure, quan diuen aquesta persona s'està batint el coure. Sí? Heu sentit l'expressió, que és quan algú s'està currant molt alguna cosa. El coure, com molts metalls, si tenen un entorn amb oxigen, l'oxigen es dissol en els líquids, en el metall líquid. Llavors aquest oxigen s'ha d'eliminar, perquè si queda dintre va fent bombolla i llavors el coure queda com escumós. I si algú no s'ho creu, mireu. Aquesta és una bombolleta que es va fer dintre del cresol. Que passa? Que veuràs que la gent diu aquí al coure. És una bombolla intensa de gas. Que no es pot veure, perquè en principi els metalls són opacs, i que en principi tots són opacs, però l'estudiant el que voler comença una vegada que havia de ser inoxidables. Ho va posar en gel, ho va posar en gel i carnets. I ja està, ara per ara no n'hi ha cap. Alguna vegada al cinema dirà que sí, però no. Molt bé, doncs el problema dels defectes dels metalls és que com que són opacs no es veuen. I aleshores qualsevol bolus que hi ha a l'interior és un lloc on es pot iniciar una fissura o un fallo en un component en cervell. Aleshores aquest va ser una peça amb un defecte terrible, pel client o pel pacient és terrible, però per nosaltres és una cosa espectacular per ensenyar-ho. Doncs els metalls tenen però un problema gran. Els metalls, senyors i senyors, són materials cristal·lins. Quan la gent diu, un cristall és això que hi ha a les finestres de les cases, com això. Això és un vidre. I un vidre no és un cristall, és un vidre. Jo tinc un cristall transparent. Espera, que farem una comparació. Ja està. El cristall per antonomàcia, el cristall de roba. Bueno, però és que és un cinell, transparent és això. Aquest és pràcticament transparent. Jo veig que l'olivera aquesta supervia. Sí, però d'aquella manera. És un cristall de roca meravellós. Transparent és això. Vale, d'acord. Espero que estàs amorf. I estàs cristal·lent. Això és altra cosa. Ai, que no és això. Molt bé, doncs això és un vidre. Un vidre és un producte que no és cristal·lí, és una estructura amorfa. És a dir, els àtoms estan col·locats de manera desordenada. I a l'estat de manera desordenada, la gent pot passar a través perquè no troba cap parell que retorni. Mentre que un cristall és una estructura d'àtoms ordenats. I no té res a veure amb que sigui transparent o no. No té res a veure. La gent associa la paraula cristall al vidre de les portes. És un error, i jo penso que a partir de dintre ho hauríem de tornar a dir, perquè ja els hem dit, cristall és el que ha ensenyat ell, els quarsos aquests, i això és un vidre. Llavors, els metalls són estructures cristal·lines. Jo tinc aquí un tros de bismut, que és un metall molt maco, preciós, i penso que veieu en el llum els cristalls, es poden veure. I tenim altres peces, i en totes es pot veure l'estructura cristal·lina. La mida del cristall determina moltes vegades la capacitat que tingui un metall de ser més resistent o més tou. En realitat, quan més gran és un cristall, més tou és el metall. És a dir, si necessitem un metall que sigui resistent, el fabricarem en cristallets petitons i aguantarà més.
Un altre aspecte curiós que tenen els metalls és que si els cristalls aquests que formen estan orientats en aquella direcció d'orientació el material és resistent. Com que no ho puc demostrar aquí perquè no tenim cap màquina, el que sí que he portat és un material fibrós, com és un full de paper que podríeu tenir a casa, un full de paper, és un producte de cel·lulosa, fabricat amb fibres. Llavors les fibres, normalment en un full, estan orientades així de dalt a baix. Doncs si imaginéssim que això és un metall, amb els cristalls orientats de dalt a baix, en la direcció d'orientació del cristall, un metall seria resistent i aguantaria, mentre que en la direcció perpendicular es no aguantaria. Escolta, això s'aplicaria, per exemple, als carrils de les vies de tren? Sí, ja estaria molt... I a totes les estructures aquestes de formigó amb filferro, la vareta de filferro que moltes vegades posa el camió que es porta. Refilados Pepe o pretensionados Pepe és perquè els han fabricat refilant, pretensionat perquè l'estructura estigui orientada i llavors aprofitar el màxim de resistència. Tenen moltes propietats, però després nosaltres podem modificar-les. Jo vaig sentir dir que algunes de les peces metàl·liques més extraordinàriament cares que existeixen són els àlabes, els àleps de les turbines dels caces militars a reacció que s'ocorren perquè siguin un sol cristall. Monocristall. O sigui, cada un dels àleps, cada una de les pales del ventilador que hi ha dintre la turbina de l'avió, cada una de les pales que són que no puguin imaginar ni la tecnologia que han de ser per fer. És sense vibracions, amb molta cura i amb un material amb una puresa espectacular. Llavors, els àleps monocristallins el que no pateixen és que quan la turbina està funcionant a temperatura i a velocitat molt elevada, el metall no està fora. I llavors no tenen... El preu és incalculable. De fet, em sembla que en aquest moment el projecte més car del món és fabricar 1.000 cases de reacció que estan fent els nord-americans, que val 285.000 milions de dòlars, que és més que el pressupost nacional de l'Argentina, i tropecientes mil veces que qualsevol instrument. Jo no m'ho he portat, però tinc un monocristal. En realitat, intentàvem fer un monocristal. És aquestes coses que fem els metal·lurgs, que la vam intentar fer una mica. Solidificat de nit perquè a la nit no hi havia vibracions. Ah, vale. I va passar un metro d'aquells de reconeixement. I se'ns va trencar en dos. I llavors tinc una peça amb dos cristalls. Exactament dos. I es veu la línia d'un cristall, una cristallina oriental i l'altra. I es veu així, dos cristalls. Sí, ja s'ha pogut ensenyar una cosa de cristalls que jo no sé si també no hi ha. Bueno, tots vostès s'han fixat que sóc una persona extraordinàriament musculosa i estic molt gatxes. Sí, estic tan... Com està tan bé? Ja sé que hi ha millor homes, però ostres, m'heu d'adaptar, no? I tinc tanta força que puc agafar una barra metàl·lica com aquesta que tinc aquí i doblegar-la davant de tots vostès, fixeu-vos, és fortíssim. És fort. De fet, aquesta vareta que tinc aquí és una vareta, és un lingot d'estany, d'estany pur, i ara, Joan, et demanaré que pugis el meu micròfon a tope per veure si podem sentir com es trenquen els cristalls de l'estat. Quedarem fatal. No se sent cap crec. No puc. No, ja sé com plou. Llàstima. De fet, quan nosaltres deformem un metall, el que estem fent és deformar els cristalls. Tornem-ho a provar, que ara els he sentit. Ara haureu d'amoïnar a parar, que és una cosa molt més fascinant que aquesta. Quan deformem un metall, en el fons el que estem fent és deformar els seus cristalls. En el cas de l'estany, si és pur puríssim, en el moment en què jo deformo els cristalls, les macles que formen freguen entre elles i fan un soroll característic que s'anomena el crit de l'estany i que els romans ja el feien servir per identificar l'estany que era pur del que no era pur i tenia por. I vostè avui ha portat un metall que té memòria de forma, jo l'he vist, i m'he mort d'enveja, que és un metall que té memòria de forma precisament gràcies a les seves estructures cristal·lines. Jo no soc un home musculós, no soc un home musculós, però també puc plegar un metall. El primer que faria aquest, eh? Sí, sí. Ja hi ha oxidació. Aquest és un aliatge de massa i coure que té memòria de forma. Què vol dir? No ho he vist? Que l'he plegat. I en realitat, el que aparentment seria
un canvi de forma, una deformació plàstica, en realitat ha estat un canvi de estructura cristal·lina que es recuperarà. Aplicant-se la temperatura. De fet, podríem haver fet aquí, sí, a la flama seca, sí. Sí. Potser hagués estat una mica massa, però les coses han passat, no, ja està, ja, veus? S'ha recuperat. Aquest tipus d'aliatges que tenen memòria de forma, el que tinc al mar que li fa moltíssima greja sempre, és aquest, que no sé... A sobre... Aquí, aquí, aquí. Veieu la maneta? La veieu? Sí? Jovenets, jovenetes, li he ficat allà, sí? Tothom veu una maneta. Molt bé, doncs aquesta maneta, si jo l'estiro, se la carrega, vaja. Me la carrego descaradament. I és el que ha patit aquest aliatge, que en aquest cas és de coure, que és un aliatge de base níquel i titani i tinol, ha estat també un canvi d'estructura cristal·lina que, aplicant novament una miqueta de temperatura, recuperarà novament la forma de magnèria. Sí? Doncs, els aliatges amb memòria de forma no és que siguin res de màgia. Senzillament ha estat una manera d'aprendre a treballar amb els canvis de cristalls dels metalls. Escolta, i aquests metalls amb memòria de forma, això quines aplicacions té a part de fer manetes i quedar molt ben davant del temps? Mira, perquè estudiava, que era l'única bona classe, és el que té fer una metal·lúrgia. Va venir el professor i diu, oh, les aliatges de memòria de forma són interessants. Una aplicació per fer sostens de dona. I me'l quedo mirant, dient, en sèrio? A un auditori ple de tios, els diràs que estan sostens de dona? I ho va dir. I llavors, la idea luminosa d'algun il·lustre, en aquest cas, va ser fer sostens que a temperatura ambient eren plans i es podien guardar al calaix. I quan estaven posats en el cos humà, feien forma i quedaven. La temperatura de recristal·lització del cos humà. Una inutilitat! Perquè la primera vegada que una dona amb un sistema d'aquests va intentar esquiar... Sí? Sí, no, clar. Eh? Però té més aplicacions. Jo he portat aquesta malla, que és una malla de protecció d'un vol. Aquesta malla és una malla com la de les mànegues. Té les mànegues de regal, veia? Aquesta sembla una mica les malles de la bossa de cebes. Ah, sí, les bosses de taronges i de patates. Molt bé, amb aquesta malla el que intento és mostrar-vos el que seria un estent. Un estent és un component que s'introdueix en el cos humà, les artèries, per eixamplar-les i afavorir el pas de flux sanguini. Quan una persona es fa gran o té algun tipus de problema o de patologia i les artèries se li estrenyen i no pot tenir un bon trànsit de flux de sang, llavors una manera d'eixamplar les venes és introduir una malla que s'eixampli i obri el pas. Però clar, com li entres una malla metàl·lica a algú, a una persona, el cor el tens per aquí, no sé ben bé per on era, però a prop del cor, per aquesta part d'aquí, val? I per on li entra? Per una vena ràbia, la femoral, que està per aquí. Llavors penso, jo pensava, què posaran a la persona, a la canilla, això sube de la pierna, en línia recta, un paso doble i vamos ballar. El que fan és introduir una malla d'aquest aliatge de memòria de forma feta com un capdell, com un ovillo, l'introdueixen per la femoral amb una fibra òptica que fa de càmera fins que arriba al punt. Perquè es mantingui en la forma de capdell i no faci mal, li han baixat la temperatura a la persona. Sí? A la persona li baixen la temperatura i llavors aquella temperatura, això es manté en forma de capdell. Quan el nus aquell arriba a puesto, puja la temperatura de la persona fins a la temperatura de cos humà i això fa que ho veus amb la mà d'olor, s'estira i s'eixampla. I llavors, la vena o l'artèria? La vena a l'artèria i tenim pas novament. Això són els estents. Quan algú li diu, t'ha posat un estent? Li han posat un aliatge de memòria de forma. I també em sembla que es fan servir fins i tot aliatges de memòria de forma per regular automàticament hivernacles. Sí. També se'n fan ara uns, que em vaig veure uns que em va fer una miqueta de cosa, que serveixen per a persones que necessiten diverses intervencions al cervell, els hi fan una trepanació en el crani, i una trepanació que es pot obrir i tancar, i el tap és com una petita peça de goma que porta un metall de memòria de forma
que quan entra dins de la trepanació cranial es dilata i tanca hermèticament i quan es necessiten poden tornar a intervenir amb moltíssima higiene, amb amplitud, etc. Jo he d'afegir combustible. Això li fa de molt poc, eh? Queda molt poc? Queda poc. Home, ara que estàs parlant de trepanacions i coses d'aquestes, sí, de vint, és que no és de bon, és de bon. A mi no mucho. No mucho. Els biomaterials, que és els assistents aquests, els aliatges de memòria de forma, els aliatges de base titani. Jo he portat una petita peça de titani. Una petita peça de titani. El titani s'utilitza actualment per fer pròtesis, pròtesis de maluc, pròtesis carbols. Quan algú diu, me han puesto 7 clavos de titani, diu, bueno, que bajaste una regla i la bajaste mal, no? Doncs aquests claus de titani que posen són de titani d'un aliatge de titani 6 aluminium 4 vegades. Jo, com ajudaria vostè a comprovar que això pesa molt menys que això que és acer inoxidable? Sí, no el conec de res tampoc, el senyor. Vale, doncs el 100% de los encuestados verifica que pesa. Vale, és una manera de... Sí, és per educació. Una vegada em va dir algú, jo tracto tothom de vostè, perquè si així, si els he d'insultar, queda més eficaç, que no és el cas, que no és el cas. Però bé, moltíssimes gràcies, sempre com sigui. Molt bé, doncs el titani és un aliatge amb lleugera, una densitat de 4,7, i el que té és que és molt compatible amb el cos humà perquè no genera rebuig, o el rebuig que genera és molt minso. Aleshores, el titani s'ha utilitzat des dels anys cap aquí per substituir totes aquelles parts motrius mecàniques que s'han trencat. Un os, una part de l'estructura òssea de l'esquelet, el crani. Aquí és on volia anar. Inicialment, qualsevol part resistent de l'estructura del cos que s'havia de substituir es substituïa per un acer inoxidable. Un acer inoxidable quirúrgic, magnètic, i que, si estava posat al cap i aquella persona estava a prop de determinada fonda ones, feia massa i sentia la ràdio. Llavors, sempre que sentim a la ràdio de... És algú que ha agafat la recortada, sortint, s'ha carregat els veïns i deien, era un veterano de Vietnam que tenia una placa en la cabeza. Sentíeu la frase que ella deia, tenia una placa en la cabeza. I què té a veure que tingui una placa en la cabeza, que estigui tirat? Doncs era per això, perquè sentia veus. Llavors, des que les plaques del crani són de titani, això ja no passa. Ja, tu t'imagines que estàs a casa teva i toques algú, fa massa i de cop sents de que sigui el Justo Molinero. Si no, el Justo Molinero que ha anat donant la ràdio, però no surt amb la motosserra pel carrer. Jo no. De fet, em sembla que, si mal no recordo, les primeres plaques cranials i coses... No sé per què m'ha encetat aquest tema. No, perquè parlava que havia materials que viatges de la matèria. Sí, perquè jo això no es passaria. Avui he vingut sense guió per primera vegada molts anys. Jo no surto ni a sopar amb la meva dona sense un guió. Jo m'accepto sense guió, però ni tinc els meus estudiants, sisplau. Doncs va haver-hi uns anys en què els químics encara tenien la sort d'anar descobrint elements químics una darrere l'altra perquè hi havia molta feina a fer. Avui la taula periòdica la tenim absolutament dominada i hi havia molts elements químics, alguns metalls que tenien, com ho diria, interès científic però cap aplicació pràctica. Jo en deia el tàntal. I el tàntal, un metall rar, poc vist, etcètera, etcètera, durant un temps no se'n sabia què fer i se'n feien pròtesis precisament per resoldre fractures cranials de guerra i coses així. Però el tàntal s'ha tornat a posar de moda perquè el tàntal i sobretot el mineral que el forneix, que és la colufotantalita, altrament anomenada coltan, ha saltat a les portades dels diaris contínuament, relacionat, per exemple, amb els diamants de sang i altres coses d'aquest tipus. El coltan, això és coltan, aquest cristall negre miserable que hi ha aquí, que per cert val una petita fortuna. Això d'aquí és el mineral del qual es treu el niobi i el tàntal. El niobi encara en veiem perquè hi ha nois que porten piercings que són de niobi, són d'un color molt maco. I aquest mineral avui en dia és imprescindible perquè aquests dos metalls, el niobi i el tàntal, són fonamentals per fer els condensadors que hi ha en tota l'electrònica transportable que utilitzem els humans. Sobretot en els mòbils i les tablets. Com has dit que és allò mineral? Columbotantalita. Columbotantalita. El niobi, els americans li diuen columbio. Columbio, efectivament. Perquè els primers minerals que van arribar a Anglaterra venien d'Estats Units, que llavors no era país independent, per l'any de fa 4 dies. De fet, alguns fins i tot li han canviat el símbol químic de NB a CB, columbio. I tu et quedes, tu vas columbio, i mires la taula periòdica i dius, ui, que la taula que se han metido este rojo, vas a los detalles de la transición, i dius, que me lo
diuen Quirao, i és perquè li diuen els seus amigats. I surt d'aquests cristalls negres que en aquest moment van buscadíssims i pels quals, sobretot a l'Àfrica, també se'n troben al Brasil, però el problema social allà no ha estat igual d'important, doncs sobretot a l'Àfrica s'han expulsat poblacions senceres dels seus llocs on viuen tradicionalment i alguns grups armats es financien gràcies a això d'aquí, fan treballar a la gent del país com si fossin esclaus pels seus propis interessos i després el comercialitzen. És molt bèstia, però cada vegada que llancem un mòbil o deixem el mòbil guardat en un calaix, aquests mòbils vells que ja no fem servir, i no el reciclem, una part del tàntal i del niobi que hi ha dintre el mòbil queda allà immobilitzat sense que es pugui tornar a reciclar i que per tot torni a entrar en el circuit de producció i per tant cada vegada que un metall es malbarata i no reciclem, algú ha d'anar a la muntanya, diguem-ho així, a obrir una mina per treure'n de nou. Fixeu-vos, a més, i quasi que ja podrem fondre, potser s'arriscarem, fixeu-vos que per fondre una petita quantitat de metall jo li he tirat aquí un munt de pales de carbó. I estem fonent coure, que és dels més fàcils perquè és molt noble. Separar el columbi, el tàntal, bueno, el niobi... Quan parlem de la fusió del coure estem parlant de 1000 graus. 1000 poc, més 50... Això no res, això no res. La major part fon una molta més alta temperatura. Per cert, que porto un tros de volfram espectacular, això és un elèctrode de tub de rajos X. Això tots el tenim a les bombetes de casa en forma de filament. El que rar és veure'l, diguem, d'aquesta magnitud. Això té densitat 19, 19 i pico. 19,7. 19,7, o sigui que vas al Mercadona, compres una garrafa de 5 litros, plena de volfram. Són 100 quilos. Són 100 quilos. Són 100 quilos, tio. És un passó, tio, que no puc agafar. És que jo... No poden ja dir-ne. Però en general tots els metalls, el niobi, el tàntal i en aquest cas el volfram, són molt refractaris. No tenen el comportament noble que té el coure, que si us hi fixeu a més a la taula periòdica està a la mateixa columneta, que la plata i l'or són metalls fusibles, fàcils de separar, etc. Que un metall sigui molt refractari, de vegades té avantatges, vol dir que és un metall molt mal conductor i que, si l'escalfa, reté la temperatura. Llavors, en aquest cas, el que us ensenyo no és que sigui una utilitat, sinó que és una curiositat maca de veure. Aquest bismut que us he ensenyat és el bismut comercial. Si el fonguéssim i el tornéssim a solidificar, li costa tant solidificar perquè condueix tan malament que aleshores necessita, com a recurs, ocupar molta superfície. L'exemple que sempre poso és, tenim dues mans, les escalfem, quina refreda abans? La que està tancada o la que està oberta? Quina refredaria abans? La que està oberta perquè té més superfície. Per tant, si un metall necessita refredar-se per poder-se mantenir sòlid, el que fa és generar molta superfície i no cristal·litzarà mai en forma de bola, sinó generant estructures obertes. En els metalls aquestes estructures es diuen dendrites i en el cas del bismut el que es generen són aquestes estructures que semblen piràmides. Les veieu? Així a la llum del coure. Deixa'm acostar boca. És igual que la salmòdon però en metall. Sí, doncs aquestes estructures es fan perquè ocupant moltíssima superfície pot evacuar calor i aleshores es manté en estat sòlid. De tota manera, seguim pensant que els metalls l'única pega que tenen, l'única perquè són materials fiables, reciclables, saludables, nobles, maraven i sexis, doncs l'única pega que tenen és que pesen molt. L'únic que podríem dir que pesa molt poquet és el magnesi, que el Marc té por ahí algun llibotet. Jo tinc monedetes. El magnesi amb una densitat de 1,7 o 1,62 és molt lleugeret. Tu què has agafat abans a l'altre llengua? Pots comparar amb aquest? Aquest no pesa res. Això són uns discos de magnesi que no pesa res, semblen de plàstic. Jo tinc aquí el meu sistema de pesos i medides, el servei de pesos i medides, moltes gràcies, jove. Doncs amb una densitat de 1,7, però és mecànica, també és un xurro. No aguanta gaire, és molt feble, és molt poc fiable, s'oxida moltíssim, és més, si s'oxida fins i tot és explosiu. Per tant, amb un material tan poc fiable, encara que pesi molt, no li podem treure gaire profit. Aleshores, el que hem fet nosaltres, i dins nosaltres, a l'home en sentit gènere, és copiar de la naturalesa. La naturalesa ens ha ensenyat que una estructura pot ser no massissa i sense ser massissa ser resistent. Per exemple, parlo de les escumes. Els
aquestes estructures de lava, la pedra pómez, que és una pedra consistent però amb forats, és una combinació de sòlid i aire. Jo pedra pómez no tinc, però tinc una escuma, és una escuma que té plàstic i aire i és consistent, és resistent. Doncs nosaltres això ho hem après a fer, ho hem après a fer amb metalls. Aquesta peça que us ensenyo, que des de fora pot semblar que sigui una pedra pómez, no ho és un tros d'alumini. És un tros d'alumini amb aire, una escuma, un fong d'alumini. Escuma d'alumini que jo no puc imaginar ni com es fabrica. Es fabrica barrejant l'alumini fos amb arsina. Amb una arsina de nitrogen. Sí, o amb un hidrur. I aleshores, durant el procés de solidificació, de fusió i solidificació, s'allibera hidrogen en el cas de l'hidrur o nitrogen en el cas de l'arsina de sodi, que és el que portem en els ABS. Sí, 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 en els ABS es posa arsina de sodi, pum, i llavors el NaN3 que converteixen NaN i N2. Què hi ha? Això no sé per aplicació aeronàutica, no? L'ABS, els ABS del cotxe. No, no, l'escuma d'alumini. Sí, clar, perquè amb una densitat inferior a la unitat... Està una flota. Flota. Inferior a la unitat... Ja sabem allà la prova. Esto lo quiero comprobar. Científics han de donar prova científica. Flota o no flota? Flota! Quiero un cacho. Jo també tinc un metall que flota. Ui, te va fer un gesto gairebé obscè. Perdoneu, però anava a dir, toma. Densitat 0,3. 0,3. Però el meu... L'aigua és 3 vegades més dens que aquesta estructura alveolar d'alumini. Però és que el meu és autèntic, és macizo. No alveolar com el tuyo, és pomoso i tal. Aquí dintre hi ha un metall, que de fet és un metall tan reactiu, que de fet el pot estar ple d'oli, perquè si el deixéssim en contacte amb l'aire, en contacte amb l'oxigen començaria a cremar espontàniament. Recordem que els metalls cremen. Com vaya gracia. Recordem... Com que vaya gracia? Pues tu vida no seria lo mismo si no tuvieras este metal en el bolsillo del culete. Toma! De fet, aquest és un metall que tots nosaltres el portem al damunt. Ara giraré el pot perquè pugui flotar. Està flotant, però està amagat per la pròpia tapa. Si ara giro, puja i es queda sobre la superfície. Puc fer la demostració? Així, eh? Aquest tros que veieu flotar és d'un metall, aquest és massís, no com el tuyo. Sí, però aquest pot estar... És un metall turcà, ple de nitrogen. Aquest no, és massís. Retrògrado. Aquest... Això que veieu aquí és un tros de liti, el metall que es fa servir per fer les bateries dels mòbils i que per una banda té l'avantatge que permet acumular gran quantitat d'energia elèctrica. Ara entenc per què et deien de la butxaca. Clar, perquè tothom el porta amb el mòbil, perquè és un metall ergonòmic, en el sentit que fa que els mòbils siguin lleugers i tot allò que és lleuger avui en dia ens agrada. Volem maletes lleugeres, de magnesi, d'alumini, etc. Cotxes lleugers. Sabem que per cada quilo de ferro que treus en un cotxe i poses un quilo d'alumini, al llarg de la seva vida útil t'estalvies centenars de litres de lleugeres. Els metalls lleugers, que a més demanen molta energia per ser produïts, fixeu-vos com flota, eh? De fet, a la indústria de l'automoció s'ha anat substituint progressivament estructures de acer per estructures d'alumini. Llavors, ara tot es passa al xassis, o xassis de cotxes de gama alta, que són xassis d'alumini. Personalment crec que no és tan fiable, perquè a mi el ferro m'agrada bé por i este... A mi el hierro no me pone nada. No saps el que m'ho he dit. El ferro és pesat, 7,5 de densitat. Fiable. No, bueno, fiable perquè la indústria siderúrgica, no me vayas a corregir, i però a més s'oxida, i això és un palo, per això no fa ser una pròtesi de ferro, però si l'alumini s'oxida més, però no es veu, però una capa de protecció, un anoditzant natural que impedeix que prosperi, i en canvi el ferro te'l deixes allà, li fas tres pipis a sobre, al damunt d'un gos, per exemple, i va traient unes crostes, plac, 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 i el tal... Explica-li això a la columna de ferro aquella que hi ha a la gestia, i li expliques. Però aquest és de ferro polar. No, home, no, que és de ferro, que no saben ni com l'ha fet, aquella columna que hi ha allà. A la Índia hi ha una columna de ferro que té 3.000 anys d'antiguitat, o una locura, i ningú sap, potser no 3.000, però 2.500, i ningú sap exactament, diguem, com és que es va poder fer i com... El ferro és molt millor del que voleu fer creure. Està un roig blanc, eh? Que passa que... Se m'està prenent el forn. Si algú vol fer una foto, aquest és el moment. I ara el que jo trec aquí primer són els carbons que m'han anat caient a dintre del gresol. I ara, a poc,
comença a sortir les gotes metàl·liques. Clac, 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 clac. I tot això que cau, aquesta terra lletja, aquesta cosa, s'anomena escòria. De fet, encara n'hi ha una mica més, eh? Aquesta escòria és el mineral, les impureses del mineral que acompanyaven la malaquita perquè no era totalment pur. Aquí hem superat de llarg els 1.000 graus, eh? El front s'ha posat a l'orange blanc, encara veig les classes millor, quina cosa. Si acosteu la... No, sí, no sé. Intento no cremar mai les audiències, però es nota l'escalfor. És una estufa. Això en aquest moment que deu estar sense. Tanco el forn? Sisplau. Veus que hi ha una... Molt bé. Et fitxaré d'aprenent-te. Oi. Volem notar l'escalfor. Només que s'està la mà. Clar que es nota, si és que és com una estufa. I aquí, a més a dintre, com que hi ha l'escòria, es veu perfectament la... Mirau, eh, nois? No. Sí, sí, les cremades amb això són terrorífiques. De fet, aquest és un gresol literalment de joguina. Aquí a Catalunya hi ha una empresa a prop de Vic, la Farga la Cambra, que són els principals productors de coure d'aquesta regió de l'Estat. Que, per cert, no és una coincidència el fet de que desapareixi tant coure de Catalunya havent-hi una Farga tan propera de coure. I ells en tenen un com aquest que fa 4 metres de diàmetre. I pràcticament t'hi podries com una piscina dels crios, eh? I és tan bèstia que fonen en continu coure, té un forat a sota i van traient, i fonen una barra de 235 mil·límetres que surt contínuament i la van tallant a daus, clar, bueno, a trossos que pesen com uns 100 quilos, vintage, que diuen ells, i a partir d'allà, en la mateixa fàbrica, estiren aquesta barra i fabriquen fil elèctric, tub de coure, aliatges per fer bifaria, etc. Sí, el vell de bot de coure que fa un metro per un metre i com uns 7 o 8 de gruixut. I llavors aquesta empresa es pot visitar i es pot veure com funciona aquest forn. Cosa enormement més espectacular que no pas el que hem vist avui aquí. I a més tenen un museu dedicat al coure on hi ha objectes fascinants. Per exemple, entre ells, un casc portat des de Grècia, que té com 2.500 anys, de coure batut, i que a més jo em vaig poder posar, i com que tinc el cap petitó, doncs semblava el Calimero, amb aquell que era de l'Empèdocles, o el Pericles, no sé exactament, i tenia molt fet. Espera-te, ja estamos con las prisas. Deixa'm guardar això, un moment, espera, ja tinc una manta tèrmica per ahí, que he perdut, home. Sí. Bueno, un protector, un refractari, ho deixarem aquí per no cremar res. També per una altra banda, bueno, el forn pot quedar així. I ara anem a veure què hem tret de tot això. I encara n'és una cosa més. Una batea, de fet. I el que ha sortit, entre diverses restes, és sobretot aquesta gota de coure que veieu aquí, que és aquesta transformació pràcticament... Aquest és un fenomen... He posat la pinça a les mosques i he pescat això. Ah, sí? Ah, mentre jo estava... Traïdora. Ara t'acabaré d'explicar perquè no m'agrada gens el fer. Toma. És que, de fet, en el món dels metal·lúrgics i dels siderúrgics, el ferro és inevitablement estimat perquè, diguem, es produeix més ferro que la suma de tots els altres 60 o 70 metalls. El 90% de tots els metalls que s'utilitzen en el món a pes és ferro o derivats de ferro. El 90%. El 10% restant són aluminis, coures, niobis, tantalis, níquels i tot el... I probablement de linatges normalitzats de ferro n'hi ha més que no pas també de tots els altres. No et sabria dir quants, però milers. I hi ha ferros per totes les aplicacions imaginables. Hi ha cers i ferros colats. I és que ells se l'estimen. Tot i així, jo sempre dic que ja, segur que vosaltres us ho he dit alguna vegada,
Et diuen que vivim a l'era de la informació, és mentida. Vivim a l'era del dèficit d'atenció, perquè ningú es llegeix els correus, i si te'ls llegeixes ho fas en diagonal. Quan jo era petit deien que vivíem a l'era de l'espai, o a l'era nuclear, l'edat atòmica o una cosa d'aquestes. Estem a l'edat del ferro, i ens comportem com persones de l'edat del ferro. Els romans va ser l'àpex, el clímax de l'edat del ferro. La violència, el mercadeig, l'expansió contínua, la depredació sobre els recursos, etc., que tenien els romans, encara la tenim ara, estem a l'edat del ferro. I en aquest sentit li dono aquesta... A més, el ferro, ostres, podria ser una mica més lleuger, podria ser inoxidable, i aleshores tindríem el titani. És que seria perfecte. Seria perfecte. Que no, que és molt més fiable. És infinitament fiable. Llavors, com us deia, el que m'apareix és fer estructures alveolars, estructures buides, o fins i tot a combinar metalls amb altres materials. Llavors, això, per exemple, és una estructura que diuen un panel sàndwich, i el que hi ha dintre són làmines d'alumini, en aquest cas són d'alumini, també poden haver de ferro, poden haver de titani, i qualsevol estructura d'aquestes de tipus panel sàndwich combina la part més rígida de qualsevol dels components amb la part més lleugera de l'altra, que és el que se'n diu la sinergia, que sumem propietats i sempre sortim guanyant. Llavors, en aquest cas, això seria resistent com si fos massís, però pesa molt menys que l'aigua. I amb aquestes estructures, tan rígides i tan resistents, es poden fer panells, estructures, de fet, els bogis de tren, els bogis de metro, les estructures, les parets, es fan de panells sàndwich com aquest. De fet, molts de vosaltres heu vist panells sàndwich a casa, això és un cartró. El que passa és que he buscat un cartró gros. Però un cartró és una estructura sàndwich. I em sembla que les portes, normals i corrents, sí, també ho són fetes així, i després a dintre tenen... De fet, és una idea boníssima, aïllament, poca transmissió del so... Això són tres papers, un paper, un altre paper i un al mig que fa així. Ja està. I el conjunt aguanta. I ja si combinem, aquí ja m'agradaria presentar els plàstics. Endavant. Que són uns materials que no són metalls, que la gent diu, estem parlant dels plàstics, no encara, tot arribarà. Això és un altre tipus de material compost, que seria el que utilitzem per fer les taules aquestes, les cadires, els tamborets, que diuen són de plàstic. Normalment no són només de plàstic, sempre són de plàstic amb una petita càrrega de fibra de vidre, o els cascos de les motos, o les carcasses, o els vaixells, els vaixells, la vela, la competició, etc. Sí, i les carcasses de les motos, les estructures, això és fibra de vidre i resina. La fibra de vidre, si la separéssim, aquí té una fibra de vidre que es troba als extrems, és un teixit, és una roba. Ningú es faria un casc de moto de roba, ningú es faria un casc de moto de gatxer. I la resina és com un caramel, ningú es faria un casc de moto de caramel. I ningú es faria un casc de moto de gatxer recobert de caramel, que seria molt gros. Però si barregem la fibra, el gatxer amb el caramel, tenim una estructura... que aguanta terriblement, aguanta trompades, aguanta que caiguin de la moto, que està terriblement esquerdada, no sé si la veieu, es veu a les esquerdes, però no es trenca. I aquesta és la part boníssima dels materials compostos. I els plàstics són febles, ells solets, però si es combinen amb una altra cosa, llavors podem tenir estructures resistents. De vegades la gent em pregunta, per què n'hi ha plàstics tous i n'hi ha plàstics durs, n'hi ha plàstics de molta mena? Llavors, jo m'agradaria explicar-vos una miqueta per sobre i amb un símil per què hi ha plàstics més tous i plàstics més durs. Llavors, el plàstic és sempre un sòlid molecular, això seria com el símil d'una molècula, una macromolècula de polímer, que es diu polímer perquè poli és molts, mer és la unitat, polímer... Si tinguéssim... I les boletes són àtoms. Les boletes serien com molècules, com un mer. Seria com un mer. Llavors, si tenim les boletes soles, el que seria el monòmer, el plàstic es comportaria com si fos un fluid. Un fluid molt poc resistent. Ara bé, quan el plàstic està en estat polimèric, la cadena és més resistent. De manera que si jo fabrico un plàstic amb cadenes que ja no són monomèriques, sinó són una miqueta més llargues, doncs aguantaria una miqueta més, s'acaba trencant però m'ha donat una miqueta de feina. I si la cadena és llarga com aquesta, aleshores és quan un plàstic l'agafis per on l'agafis, sempre trobes una cadena que no se't trenca. Això és un símil, no és real,
però sí que m'ajuda a visualitzar, a visualitzar com quan més llarga és la cadena d'un polímer, tant més resistent pot ser. De fet, quan nosaltres volem fabricar una peça d'aquest tipus, fem un motlle, que serà el negatiu d'això que estem veient, al damunt hi posem aquesta manta de fibra de vidre, que és vidre filat, i després anem al servei estació, per dir que té tots els boles. Ara te les doy. Anem a servei estació per dir-ho i comprem una resina que ens la venen en estat líquid. Sí. I que són aquestes cadenes curtes que ara us ensenyava la Núria. I aleshores li afegim un catalitzador que s'encarrega de soldar les cadenes curtes per fer cadenes progressivament més llargues. Aquest catalitzador és el que s'encarrega que allò es converteixi en un polímer de molècula llarguíssima si tota la reacció química la fem correctament. Ostres, ara més aviat. I el poder fer vida. I el poder fer vida. Sí, sí, sí. I enorme mis boles. És que té un tiro per de boles maravilloses. Una bola que bota. Una pilota que bota. Oh, que estrany. Una pilota de nit. Quants de vosaltres porteu goles a les sabates? Moltíssims, oi? Si mireu les vostres sabates, les soles de goma. Sí o no? Per tant, estàs dient que la teva sabata, si saltes, fa això. Saltes més. O fa això. A la seva edat, això. Les sabates, tot i que químicament aquestes dues pilotes són iguals, les sabates no reboten. L'única diferència entre aquesta pilota i aquesta és un additiu que fa que es porteixi l'energia de l'impacte i llavors no rebota. Però químicament són iguals i pesen el mateix. Una altra vegada, sisplau, el sistema de pesos i medides pesen el mateix, no? Comprova el senyor que les boles pesen el mateix. Ai, perdó, això queda lleig. Sí? Doncs, els plàstics químicament poden ser molt complexes, però l'avantatge que tenen és que si els coneixem una mica els podem fer mirar. I el plàstic més divertit que ens podem trobar és aquest. Aquest és un plàstic, és un plàstic que en principi és un líquid, és una silicona, que se la deformem lentament. Deixa'm aclarir una cosa. És un líquid. És perquè sempre ens expliquen a l'escola que la matèria la podem trobar en tres estats. Que és l'estat sòlid, el líquid i el gasós. Sí. N'hi ha un quart, que és l'estat més freqüent de l'univers, que és el plasma, que és la flama aquesta que veiem sortir d'aquí. Però finalment, entre líquids i sòlids, hi ha tot un ventall de possibilitats extraordinària, que és la mel, el ketchup i els fluids de silicona com aquest d'aquí, que per cert, a mi hi ha una cosa... Fem un experiment, senyorita, ¿puedo? I és que si tu fas una bola i un xurrete, com si fos plastilina, la plastilina no és ni líquida ni sòlida. És una cosa del contrari. És una cosa que està a mig camí, no? I si ara tio, sobtadament es trenca. Sí. I per tant es trenca, diguem, com una matèria sòlida sotmesa a tracció, i en canvi, si tio lentament, flueix, perquè la viscositat d'alguns materials depèn de la quantitat d'energia que entreguem al sistema. El gel és un sòlid, però si nosaltres mirem una foto de satèl·lit d'un glacier, veiem que flueix resseguint les valls, que seria com això, però a escala macro. Et diuen d'organització que hem d'anar tancant, que ens hem d'anar fent la cervesa. Molt bé. Aquest l'únic que us volia ensenyar és que és un tipus de plàstic, que és un fluid en què diem no newtonià, que es comporta diferent. Com heu vist, el marc l'ha trencat sobtadament i ha trencat a manera fràgil, però si estirem lentament és un fluid. Perquè cap fluid faria això. La goma que bota. Sí, sí, el líquido que rebota. Sí, segur. Això, el nom de debò és siliputi, però ho diu això, Sí, ho posen al pot, Està tot. Que per cert, ja que parlem d'això, últim detall. Mireu a internet el experimento más largo del mundo. I veureu què és. Ell té una pàgina a Wikipedia. El experimento más largo del mundo. Parlant de coses que no són ni líquides ni sòlides. Estic a punt de reproduir-ho, just a punt, acabo d'aconseguir tot el material. Dit això, ho deixo per a aquells de vostès que tinguin curiositat de buscar coses rares a Wikipedia. Estan utilitzant l'enclosa. Bueno, volia forjar el coure que estava passant por ahí. Sí? On t'ha anat a parar la? Ja. La mostra de coure. Que passa és que em sembla que m'ha quedat una gota molt gruixuda. L'objectiu era mostrar, també, que havia partit d'un material fràgil que jo he triturat aquí sense cap mena de problemes i pràcticament sense cap mena de musculatura i aleshores aconseguir un metall que és dúctil posar-lo a l'enclusa i mostrar-ho experimentalment. No. Parlarem de pirates? Com de pirates? Quants de vosaltres heu vist en una pel·lícula de pirates? Què fan els pirates? Amb què paguen?
Amb xecs, amb visa? Amb què paguen els com pirates? Com monedas d'or. Sí o no? Com monedas d'or. I plata. I què fan per saber si les monedes són bones o no? Nyaca. I això per què ho fan? Perquè estan bones? No, home, no. Han d'estar retornats, perquè no hi havia paper de vàter. Ha de ser retornat. Per tant, per què se les posen a la boca? Perquè si el or era bo, pur, com aquest coure, llavors quan el piques, es deforma més tot. Llavors quan el claves la dent es maca. I si era tangao, era allò de... que li havien afegit alguna cosa, llavors era dur. Quan clavaves la dent, saltava la dent. Llavors... ara vull afegir una cosa. Morgan, ja està gaire. Aquest detall que veieu aquí al coure encara té una cosa que és més xula. I és que, precisament la Farga a la Cambra, han mostrat que pot ser un metall enormement important per a algunes persones que tenen determinades malalties. El coure és bacteriostàtic per si sol. És a dir, en una superfície de coure difícilment hi poden viure microorganismes perquè es dissolen quantitats ínfimes suficients com per impedir que desenvolupin el seu metabolisme. I algunes persones que tenen al·lèrgies generalitzades a diverses coses i són molt sensibles a alguns microorganismes, s'ha proposat i s'ha fet en un hospital de Barcelona un quiròfan, em sembla que unes habitacions per malalts senceres de coure, on, diguem, no cal fregar gaire perquè ja tot està net. Els diu, els dispositius implantatius són de coure. Són de coure. I per aquest motiu? Perquè estamos en horario protegido. Ué, jo només he dit dispositius implantatius. Senyors i senyores, un plaer estar amb vostès, un plaer estar amb vostès.